Bueno, bon dia. Primer de tot, agrair la presència dels mitjans, que amb la que està caient no és petita, també a les que estan via streaming. Donem començament a la roda de premsa. Farem una valoració jurídica i política de tot el que està succeint aquests dies i donarem pas a una roda de preguntes, tant per als que parlem com per a la resta de les persones que estan aquí. Tenim amb nosaltres a representants tant del partit com del Partit Pirata Europeu. I si voleu entrevistes, després ho podem fer al final. Així que us deixo amb el Josep Llobet, responsable jurídic de l'equip de Pirates de Catalunya i, com sabeu també, creador de dictàmens que estan utilitzant des d'Esquerra Republicana i el govern en la defensa europea del referèndum. Bé, bon dia a tothom. Jo voldria, en el curt temps que ens han dit que tenim, remarcar tres coses. La primera és de que afortunadament hem fet uns dictàmens amb un grup de juristes i no juristes d'arreu d'Espanya que estan sent inatacables tant l'anomenada Brigada Aranzadi com per altres juristes o altres polítics o altres periodistes que en absolut estan d'acord amb les posicions que representen aquests dictàmens, que, repeteixo, han volgut ser fets amb la major de les objectivitats. El segon que volíem dir és que pels efectes jurídics que això té, pel tema del referèndum, ja som el partit polític amb un tant per cent superior d'imputats o investigats, com es diu ara, pel tema de les llibertats dels ciutadans de Catalunya. I això, que és molt preocupant per nosaltres, és encara més preocupant en quan veiem que hi ha un digital de Madrid que es diu El Español del senyor Pedro Jota, que senyala els pirates i 8 hores més tard els pirates estan investigats o detinguts. En aquest moment, i després parlaran de la seva experiència personal, en aquest moment tenim dos companys del partit, un a Barcelona i un a Tarragona, que estan sent investigats pels jutjats. Tenim el nostre coordinador general, que ahir van anar els policies a buscar-lo a casa seva, i tenim dues persones més que també estan amb la diana posada, que serien el Francisco Garrobo i jo mateix, com a responsable de l'edició d'aquests dictàmens. No res més que refermar la nostra voluntat de ser de primer demòcrates que abans de qualsevol altra cosa. Crec que si algú ha de traspuar de la filosofia pirata és que són uns senyors que són demòcrates que estan al servei dels seus conciutadans. I per això, en aquest sentit, i l'últim que volia parlar, és de que avui a les 10 del matí hem presentat un recurs que se'n diu per omissió al Tribunal de Justícia de la Unió Europea contra el tancament indiscriminat i sense mesures de garantistes judicials que està fent la Guàrdia Civil, que recordem que és una policia militar específica espanyola. Finalment, diu una cosa que potser avui és més evident que mai, que és que en els assumptes que jo he pogut portar, el cànon digital, la Comissió Europea i el president de la Comissió Europea estaven en contra. En el tema del cèntim sanitari, el president i la Comissió Europea estaven en contra. En el tema de les clàusules sòl de les hipoteques, els presidents, la Federació Internacional Bancària i la Comissió Europea estaven en contra. I com que a la Unió Europea sí que hi ha separació de poders en el tema del cànon digital, en el tema del cèntim sanitari, en el tema de les clàusules sòl,
el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ens va donar la raó a nosaltres i no a la Comissió Europea o a l'Estat espanyol. I amb això jo voldria acabar. Bueno, ara valorem políticament des del partit, jo com a portaveu, encara que tenim aquí el nostre coordinador general, com ja, bueno, ara explicarem, no? Primer de tot, explicar que el que hem fet des de Pirates de Catalunya és redirigir a la gent a mirar i replicar la pàgina web del referèndum, que en comptes d'estar en un únic servidor, s'han creat centenars i fins a milers de còpies per evitar el seu tancament. Diverses de les redireccions de la web tancada són nostres, són de Pirates de Catalunya, i no van rebre cap notificació judicial d'aquest tancament, sinó que van ser uns tancaments a la turca, que hem començat a dir al partit. El sistema que ha utilitzat l'Estat espanyol és no anar als servidors i tancar-los, com ara el nostre situat a França o com d'altres, sinó que ha utilitzat la mateixa tècnica, com ja he dit, del règim turc, que és redirigint des de les operadores el tràfic d'aquestes webs a una pàgina web de la Guàrdia Civil. Això és un dels majors atacs de la història d'internet a la neutralitat de la xarxa, almenys al nostre país i segurament en aquesta, que es diu, aquesta Unió Europea, no? A més de ser una mostra clara del que és la llei Mordassa en tot el seu esplendor. Sense anar més junt, la jutgessa ha proposat fins i tot anar per les xarxes socials on s'estan difonent aquestes webs, o per exemple, que tota pàgina web que difongui el president de la Generalitat o qualsevol dels membres del govern pugui ser tancada automàticament, pràcticament sense tràmit judicial. Tot això ens deixa en una situació en què a Catalunya s'està criminalitzant la xarxa i s'està anant contra la neutralitat de la xarxa. S'està estenent la culpa d'un acte que, suposadament, segons l'entendre de l'Estat espanyol i dels jutges espanyols, és delictiu, a persones que l'únic que fan és replicar una pàgina web o publicar cartells cridant al vot sense el logotip inclús de la Generalitat de Catalunya, no? Ni de qualsevol partit. El nombre d'imputats per internet comença a ser preocupant a un sistema que diu ser democràtic. Estem parlant ja d'uns 40-50 imputats investigats per aquests temes i, a més, els que vindran com l'Enric. L'Estat espanyol està acabant de cop amb la poca democràcia que quedava. La careta del règim del 78 ha saltat per aires en només unes hores. Sense anar més lluny, ahir la Policia Nacional, com ja he dit, va anar a buscar a casa seva l'Enric, el nostre secretari general, i que avui ens acompanya. Encara que, per sort, no hi era en aquell moment, precisament la nit abans d'aquesta roda de premsa. Algun motiu pot haver-hi, no? No hi ha cap motiu legal i molt menys ètic per a aquesta persecució política, perquè cada detingut per aquest motiu serà un pres polític que romandrà a la consciència de la societat espanyola. L'Estat ja ha demostrat les seves dots feixistes i repressives amb tot el que té a veure amb el referèndum, però Europa se la juga. La Unió Europea ha de demostrar si vol ser una unió de mercats, que és el que molts pensem que és, o si vol ser de veritat una unió de drets i de persones. L'entrada fallida dels refugiats, la crisi econòmica, la crisi democràtica que s'està vivint a l'Estat espanyol està demostrant que la Unió Europea és cada vegada més una eina fallida i demanem que aquesta eina fallida comenci a funcionar de veritat com estava posat. La Comissió Europea, amb el seu silenci, està sent còmplice de l'eliminació dels drets més fonamentals al nostre estat i a qualsevol democràcia que es pugui considerar com a tal. El que estem vivint aquests dies és, a casa nostra, és un autèntic estat d'excepció. Un cop d'aquesta està donat un cop d'estat per part dels cadells del franquisme, ara arrencant en el Partit Popular i en els seus partits satèl·lits. Finalment, volem mostrar el nostre suport a totes i cadascuna de les persones, polítiques o no, que s'estan deixant alguna cosa més que la pell i la salut en aquest referèndum. També als periodistes i especialment dels mitjans de comunicació públics de Catalunya, que estan veient com el seu dret a informar està sent totalment dilapidat per aquest estat espanyol. I sobretot això, a tota la gent que s'està deixant la pell perquè el referèndum es pugui realitzar aquest diumenge. Nosaltres no donarem ni un pas enrere i esperem que el govern de Junts per Sí tampoc es doni. Aquest referèndum s'ha de fer sí o sí i aquest diumenge estem cridats a les urnes, ja sigui per votar que sí o per votar que no, però el que hem de fer és fer un pas cap endavant i que tota la societat sigui qui faci que aquest referèndum sigui realment vinculant. I ara donem pas a les preguntes, si hi ha alguna. A
ara Josep us explicarà la part que sí, la cosa, també pot aquí el nostre company de Tarragona. No tenim encara un llistat perquè ho està portat per un costat l'Associació Drets, per un altre costat el col·lectiu Ronda, també els nostres advocats, per tant, és molt d'hora per poder dir, estem parlant ja que estem per sobre dels 40 imputats, això sí que us ho puc dir, no només de pirates, en general. De pirates sí que tenim ara mateix dues persones imputades que són militants, simpatitzants, unes quantes també, 4 o 5 simpatitzants, inclús la persona que fa uns dies també va ser detinguda al País Valencià, que van anar a casa seva a retirar-li els ordinadors, també és un simpatitzant dels pirates del País Valencià. Per tant, ja dic que comencem a tenir un nivell bastant important i segurament, si pots explicar el que t'imputen i tot això? No, Josep, aquí, que si no, no surt per, que si no, no surt per micro. Per al tema de les pàgines web, tot. Hem de tenir molt en compte la solidaritat que s'està despertant precisament per l'atac indiscriminat que s'ha fet entre les comunitats tecnològiques d'arreu, des de grups liberals dels Estats Units fins a Europa, a Anglaterra, a França, s'estan començant a mobilitzar i aquestes pròpies comunitats estan creant miralls propis de les pàgines web perquè no puguin ser atacats, o sigui, molt difícil que puguin ser atacats. És molt important, sobretot, si algú ens està escoltant que les pròximes hores pugui tenir problemes amb la policia, bàsicament la Policia Nacional Espanyola, que de seguida es posi en contacte amb els serveis jurídics que ja hi ha muntats. Hi ha serveis jurídics arreu i fins i tot sembla ser que serà possible que per cada lloc de votació hi hagi un advocat. Per tant, que no dubtin en que tindran a darrere no solament una societat, sinó un equip d'especialistes en totes les matèries que estaran per la feina, estaran per ajudar-los. Explica el que s'imputen als de tema de les pàgines web. Bàsicament estaríem parlant de desobediència a una ordre judicial, tot i que no hem rebut el requeriment de l'ordre judicial, però els imputen desobediència a l'ordre judicial i cooperació amb delictes de malversació, etcètera, que són els delictes que els imputen als autors intel·lectuals o ells que es consideren que són els autors intel·lectuals polítics del referèndum. Tot i així, entenem de que s'han traspassat jurídicament bastantes barreres i en aquesta guerra jo no sé si Catalunya serà independent, ho desitjo, però en aquesta guerra la gran víctima serà el poder judicial, perquè molt difícil és sustentar una societat quan els jutges han perdut el respecte de la mateixa. I també dir que des de Pirates continuarem replicant en els propers dies la pàgina web per informar a tothom d'on ha d'anar a votar i no dubtarem en feines inclús que estem plantejant perquè tothom sàpiga en quin col·legi anar a votar. I ho continuarem fent com a Pirates i sé que ho farà també gent que no serà del partit i sé que ho farà inclús gent d'altres partits. I en aquest cas jo crec que la unitat d'acció que està havent-hi sense cap tipus de coordinació està sent brutal i jo crec que la societat catalana està demostrant com la democràcia està per sobre inclús de lleis injustes i que la desobediència per la legitimitat és totalment viable. Perfecte, doncs bueno, moltes gràcies i bueno, que espero que no haguem de fer cap roda de premsa abans de l'1 d'octubre i que vagi tothom a votar. Gràcies.